L'Associació de Veïns del carrer de la Pietat de Berga, entitat encarregada d'organitzar la Patum del barri, busca 40 persones, nens i nenes, joves o adults, que vulguin participar en una de les comparses que formen la Patum del carrer. L'organització ha fet saber a aquesta redacció les places vacants de les comparses. En aquest ordre es busquen 7 nens de 4 a 9 anys que vulguin saltar de turc, 4 àngels d'entre 10 i 13 anys, 2 de masses, 5 per la guita xica i 3 per la grossa. Tots ells han de tenir d'entre 10 i 16 anys, tal i com marca la normativa del foc. 5 places de balladors per l'àliga i 9 pels plens, a més de 5 places a l'escola de vestidors de plens que està oberta a persones de 15 fins a 75 anys. Les inscripcions de les places vacants per saltar una de les comparses de la Patum del carrer de la Pietat es faran aquest dissabte, dia 3 de març, de 5 a 7 de la tarda, al local de l'Associació de Veïns al carrer de la Pietat. Tal i com marca el calendari, la Patum de barri arribarà un any més els dies 18, 19 i 20 de maig. Abans, però, caldrà fer els assajos per assegurar que tot és a punt.